Anem utilitzar aquest arbre genealògic per saber si l'epil·lèpsia és un caràcter dominant o recessiu. Si suposem que l'epilèpsia és dominant, tindríem els següents genotips, E gran, E gran i E gran, E petita, que donarien el fenotip epilèpsia, ja que és dominant, i el genotip E petita, E petita, que donaria fenotip normal. Si tenim el següent arbre genealògic, les combinacions que tindrien seria que aquest individu seria genotip hepatita hepatita i aquest també. Del creuament d'aquests dos individus només poden sortir individus homocigots recessius. Per exemple, aquest d'aquí hauria de ser hepatita hepatita, ja que rep un gen d'un progenitor i un gen de l'altre. Hepatita hepatita, com veiem, hauria de ser fenotip normal, però dona epilèpsia. Per tant, eh, aquest gen no pot ser dominant ja que no compleix aquest arbre genealògic. En canvi, si pensem que l'epilèpsia és recessiu, els individus d'aquest tipus serien normals i només els homocigos recessius serien epilèptics. D'aquesta manera, aquests individus podrien ser E gran no se la segona còpia, i E gran i no se la segona còpia. Els seus fills podrien ser, com en aquest cas d'aquí, homocigots recessius, ja que rebrien una còpia dels dos progenitors que podia ser E petita i E petita. És a dir, rebrien aquesta còpia i aquesta còpia i donaria lloc a un individu epilèptic. D'igual manera passaria l'individu 4. Podria rebre una còpia de cada progenitor i seria epilèptic. Aquest individu d'aquí, el número 5, podria ser E gran i no sabem l'altra còpia. I els individus de la següent generació, en, en aquest cas el número 4, seria E petita i podria ser, o hauria de ser E gran, ja que rep una còpia del caràcter dominant. D'igual manera, aquest seria E gran i E petita, i en el cas dels individus 1, 2 i 3 seria d'igual manera, ja que aquest individu seria E gran, E petita, i podria rebre un caràcter, un fenotip dominant i un recessiu, i seria normal, i aquest d'igual manera, i aquest d'igual manera.